Què tal, com esteu? Avui som al vell mig de Barcelona, al barri del Clot, en una de les fleques amb més solera on hi fan el pa de la IGP, pa de pagès català. Espero que us agradi perquè és deliciós. M'acompanyeu? Vinga! Bon dia, Gerard. Bon dia. Què tal, com anem? Què tal? Molt bé. Escolta'm, d'aquest bé de Déu, quin és el pa de pagès català? Doncs mira, l'autèntic pa de pagès català és aquest. Autèntic. M'expliques com el feu? Vinga, va, passa amb nosaltres, que t'explico. Així avui m'ensenyaràs a fer pa, no? Sí. Quins són els ingredients bàsics per fer aquest pa de pagès català? Doncs els ingredients són la farina, per descomptat, una bona farina de proximitat, ben seleccionada, la sal, l'aigua i sobretot la massa mare. Això és important. I una cosa que sense això no podria fer aquest pa, que és el repòs, no? El repòs. Mira, ara t'explicaré una mica. Aquí tenim una miqueta de massa preparada. Veus? Tu ja pots veure que està una mica llevat ja, el pa. El primer repòs en bloc és molt important. Nosaltres li donem 3 hores, en repòs en bloc. Després, un cop li donem aquestes 3 hores... Ens hem rentat les mans, Sí, Gerard? home, sempre. Això s'ha d'explicar. I ara, Dividim. a dividir per fer el pa de quilo i el de mig, no? Exacte. De quilo faríem Quilo 100 i poc. Molt bé. Es nota que ho fas cada dia, això. Mira, just 500. Carai, tu. Ara ve lo de funyir. Com es fa això de funyir? A veure, ja. Lo de funyir, lo important és donar-li força a la massa. De manera que no hi ha que... No és moure-la, és com acompanyar-la i costa d'explicar, és més fàcil. Aquest trosset d'aquí... Així, veus? Sí. Escolta, i una vegada tenim això, quanta estona s'hi deixa aquí ara? Ara aquí s'hi deixa aproximadament 1 hora. I després d'1 hora, el que fem és... Agafem, la típica forma és fer-ho en forma de flor, que és marcat, això que se n'hi diu. és un antiestressant, veig? Sí, sí. Veus? Mira que m'agrada això. I vam això. donant així i veus com queda com els diferents... Ara deixaríem reposar així, sobre la fusta amb farina o una tela amb farina. I finalment, demà pel dematí, nosaltres treballem 24 hores, demà pel dematí agafaríem i ho posaríem així al forn. De manera que amb la pressió que té el gas a dintre del pa, fermenta dintre, l'última fermentació la fa dintre el forn i ja queda obert amb la forma de flor. Gerard, jo no sé si em guanyaré la vida fent pa, però sí que m'agradaria fer-te com a mínim una recepta ben bona i sucosa amb aquest pa, que això és una delícia. Fantàstic. Tu tens feina? Jo sí. Doncs va, tu ves que jo preparo per fer la sopa de farigola. Perfecte. Vinga, primer de tot, posem el brou de verdures a escalfar. Posem un altre recipient i un bon raig d'oli d'oliva verge extra. Pelem els alls i els tallem a rodelles perquè agafin una miqueta de daurat. Vinga, tallem-lo. Quina olor! Cap a dins. I aboquem el brou bullent i posem els brots de farigola. Mireu, ben florida. Que bo! I ara, a triturar la sopa.
un raig més d'oli d'oliva verge extra i un parell de rovells d'ou. I tornem a triturar. Vinga. I encara ens queda l'ingredient xiquet, però primer mirarem si està bé de sal. Ja va bé, ja. Mireu. Mentre vaig cridant en Gerard a veure si ve. Gerard, vinga, espavila! Ja estic aquí. Home, molt bé, mira. Mira què hi posarem. Llardons de la mocada. I també unes avellanes torradetes fantàstiques d'aquestes de Reus. Productes de la terra, eh? I tant. Productes amb identitat. Vinga. Bon profit. I econòmica. Boníssim. Ja ho veieu. Quan hi ha bona. producte, hi ha cuina. Sense pagesia no hi ha futur.